El títol que hem proposat per la seva exposició és Situació actual i de política, situació política actual i presentació del nou Pla Estratègic de l'Assemblea Nacional Catalana 2018-2019. Aquest tema és prou ampli per poder-hi encabir diverses preocupacions que tinguem, diverses inquietuds, però en tot cas també al final de tot amablement ha ofert poder fer una ronda de preguntes per poder acabar d'ampliar allò que ens hagi pogut quedar encara alguna pregunta a fer. Bé, nosaltres com a ANC Matadepera afegir que només una informació, cada cop que fem un acte també ens agrada, a més d'agrair la presència de tanta gent, poder comentar què és el següent que farem. En aquests moments tot està focalitzat en el 21 de desembre, en quant a acte, però també a llarg termini tenim més coses per davant. Llavors venim de fer visites a les presons de Lledoners, a Mas Enric, tenim per davant que visitarem Puig de les Basses, tenim per davant fer una visita al Parlament, fer més conferències i fer sobretot, mantenir l'ànim tan alt i tan combatiu com calgui i fer tan costat com es proposi sempre per part de l'ANC general i mobilitzar-nos sempre que se'ns proposi i que hi hagi necessitat, que gairebé seria contínua. Però respecte a això, què és el més proper que tenim aquest divendres vinent, demà passat, hem fet un acte unitari amb el CDR, amb les persones que a títol individual es reuneixen i integren aquest comitè de defensa de la República i altres persones individuals que s'hi vulguin sumar per trobar-nos aquí fora a la plaça a 5:15 del vespre i compartir aquest rebuig que sentim davant del que s'està preparant el proper 21 de desembre. El 21 de desembre, com sabeu, s'ha parlat d'una reunió que s'ha vist com en clau colonialista aquí a Barcelona i volem trobar-nos i parlar i debatre idees que puguem tenir les persones davant d'una provocació i d'una necessitat de fer suport així, i més en un moment en què tenim més d'exiliats i presos, com ja teníem, persones en vaga de fam, presos en vagues de fam. Estem arribant al límit, jo no diria, perquè venint amb l'Elisenda dèiem això és una carrera de llarga resistència, possiblement, o si no de mig termini, no podem arribar al límit, però sí que estem molt indignats i volem fer tot el suport possible. Per tant, només dir-vos això, divendres ens trobarem aquí fora a la plaça, pel dia 21 ens prepararem pel que l'ANC ens proposi i ara passarem a escoltar el que l'Elisenda ens exposi. Bon vespre, moltes gràcies a la territorial de Matadepera de l'Assemblea per haver-me convidat a parlar. Estem en un moment, tots són complicats, però aquestes setmanes ja s'ha incrementat una mica el grau de preocupació i d'indignació. Però hem de mirar de no deixar-nos endur massa per l'excitació o per la sobrecàrrega emocional i mirar de situar el moment actual i analitzar estratègicament on som i cap a on anem i què és el que hem de fer en els propers mesos per aconseguir la independència. Aleshores, enguany, la manifestació de l'11 de setembre, recordareu que era aquella imatge de la muntanya del Pedraforca, on el cim seria simbòlicament la independència i on es començava fora de la muntanya quan es van començar a fer les consultes populars sobre la independència, des del 2009 a Arenys de Munt fins a Barcelona Decideix el 2011 i després ja dintre de la muntanya, que ja és on hi era l'ANC, amb les grans manifestacions de l'11 de setembre i les grans fites que s'han anat assolint. Les grans fites que s'han anat assolint en aquest camí cap a la independència bàsicament són el fet que s'hagin aconseguit dues majories parlamentàries independentistes consecutives. Per primer cop hem tingut un Parlament de Catalunya amb majoria independentista el 2015 i ho vam repetir el 2017 i sobretot i especialment a l'haver aconseguit fer i guanyar un referèndum d'autodeterminació el 1 d'octubre i fer-ho contra un estat.
no només amb un referèndum no acordat amb l'Estat, sinó un referèndum que es va imposar de manera unilateral amb tota l'oposició, la violència i tota la força d'un estat com és l'estat espanyol que vam veure l'1 d'octubre. A partir d'aquí, aquesta gran victòria, és evident que el que va venir després, al llarg del mes d'octubre, i malgrat que també hem de posar en valor que es declarés la independència per part del Parlament, perquè hem tingut altres proclamacions de República Catalana al llarg de la història de Catalunya, però mai cap que hagués estat votada per un Parlament democràtic. Això també ho hem de posar molt en valor. Però és evident que aquesta independència, aquesta declaració d'independència va quedar en una votació, no es va fer efectiva i tot el que ha vingut després ha estat relativament negatiu. Aquesta incapacitat de fer efectiva la independència per decisió, en part, dels nostres propis dirigents que van decidir ja no intentar-ho. Van avaluar els riscos i van prendre una decisió de no intentar fer la independència. Això ens situa en una zona complexa en aquests moments perquè estem en una zona on s'ha aconseguit molt però no s'ha aconseguit l'objectiu i estem en repressió política. I a la repressió política no hi estàvem acostumats. I la repressió política té uns efectes. Té uns efectes, molts, però un d'ells, ara no fa gaire, estava en un acte que organitzava la CUP a Sant Celoni, em van fer una entrevista a mi, després li van fer al Florena Oiz, que és un exdirigent de la Mesa Nacional de Batasuna, que va estar empresonat quan van empresonar tota la Mesa Nacional l'any 97, i ell deia que la repressió té un efecte de boira. En boira i fa que no t'orientis i no et situïs, entre altres efectes que té, però hi ha aquest emboirament. I jo crec que una mica la situació en la que estem en aquests moments també és aquesta. Llavors, en aquests moments nosaltres, el 6 d'octubre, vam debatre en el si del Secretariat Nacional un pla estratègic per veure com orientàvem, que ens orientés millor l'acció de l'Assemblea, i en aquest pla estratègic, bàsicament, ens vam reafirmar, evidentment, en l'objectiu de la independència, vam fer anàlisi de les febleses i dels errors, també, els encerts, però també els errors que hem comès en el període previ, i a partir d'aquí ens vam situar en 3 escenaris. Per aconseguir la independència hi hauria 3 escenaris. Un escenari que li dèiem l'A seria el d'aconseguir un referèndum acordat amb l'Estat. Aquest escenari l'Assemblea no el considera realista. I com més dies passen, doncs més ho veiem. La majoria política i social de l'estat espanyol no reconeix l'autodeterminació de Catalunya, no en reconeix com a subjecte polític. Per tant, pretendre que el que no hem aconseguit des del 2012 doncs ho aconseguirem ara és irrealista. L'escenari B seria un referèndum acordat amb l'Estat però forçat internacionalment. També vam veure a l'octubre que les expectatives que ens fèiem en relació al nivell de vulneració de drets que estava disposat a tolerar la Unió Europea no es van complir. La Unió Europea va acceptar impassible que es pagués a la gent el dia 1 d'octubre i va acceptar impassible que s'empresonés a dirigents polítics i a dirigents socials, i segueix acceptant impassiblement. No tot és negatiu, és evident que després, un cop hi ha un procés, per exemple, d'extradició, doncs les justícies europees no avaluen els fets de la mateixa manera que la justícia espanyola. Però és cert que aquest nivell de que ells intervinguessin o que forcéssim una intervenció, doncs només amb les imatges del referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre i amb els presos polítics que han vingut després no s'han aconseguit. Per tant, encara que sigui una mica més factible, tampoc és tan fàcil d'aconseguir aquesta intervenció internacional. I en tot cas, el que des de l'Assemblea considerem és que aquest escenari, igualment, el que depèn de nosaltres seria exactament el mateix que hauríem de fer en l'escenari d'unilateralitat. I l'escenari d'unilateralitat és el que nosaltres veiem més realista. Més realista en el sentit que depèn de nosaltres, però alhora també conscients de la duresa i de la complexitat d'aconseguir una independència unilateral.
estan sempre oberts a una independència negociada, però hem de partir de... Creiem que no podem enganyar la gent i dir-li sí, ara farem no sé què i aconseguirem un referèndum acordat amb l'Estat. Creiem que és més realista dir a la gent que la independència unilateral és l'única via possible, però que aquesta és dura i complexa i no serà immediata. Entre altres coses, perquè la tardor passada, no aquesta, la tardor del 2017, vam veure, vam mostrar moltes febleses a l'hora d'aconseguir implementar la república. I, per tant, el que nosaltres hem de fer és preparar-nos per l'escenari d'unilateralitat, perquè quan tornem a generar una oportunitat com la que vam tenir a l'octubre del 2017, que vam desaprofitar, estiguem molt més forts i molt més preparats. Aquest estar més forts i molt més preparats vol dir moltíssimes coses, des d'una preparació psicològica que potser no teníem o no tenien els nostres dirigents, que vam demostrar fortaleses, sí, perquè l'1 d'octubre vam demostrar un coratge que potser també desconeixíem. Probablement també, i això potser també estava en l'imaginari dels nostres polítics, si hi havia violència ens espantaríem i deixaríem d'anar a votar. Llavors potser no s'aconseguiria una participació suficient i hauríem dit que hem intentat fer el referèndum, no ho hem aconseguit, doncs convoquem eleccions. Però això no va ser així. La gent va aguantar la visió de la violència, va mantenir-se en els col·legis a pesar de la violència policial. Per tant, això també és una fortalesa que desconeixíem de nosaltres mateixos, d'autoorganització popular, que vam veure que teníem. L'altra cosa que també volia dir és que en aquesta unilateralitat, tal com l'entenem nosaltres creiem que el que ens va fer forts l'1 d'octubre, el que ens va fer... Em sentiu bé? És que estic una mica refredada i... El que ens va fer forts l'1 d'octubre va ser que tinguéssim alhora les institucions i la gent que anéssim a la una. Que hi havia una legitimitat democràtica que emanava d'un Parlament que se l'havia votat amb una majoria independentista el 2015, que va aprovar una llei del referèndum, que hi havia un govern disposat a executar aquest referèndum, a organitzar-lo, i que quan hi havia coses que el govern no podia fer, la mobilització popular, la societat civil, les entitats, però no només les entitats com l'Assemblea, l'autoorganització popular, doncs van aconseguir compensar-ho, o entitats com els CDRs que van néixer aquella setmana, que van néixer per protegir les escoles i per garantir el referèndum de l'1 d'octubre. Per tant, fer la independència de manera unilateral requerirà també d'aquestes tres potes, de la pota institucional, de la legitimitat democràtica del Parlament i de la gent mobilitzada, de la mobilització popular que defensi el que es faci des d'aquesta legitimitat i des d'aquesta institucionalitat. Preparar-nos per estar millor. Doncs es tracta de detectar febleses, també fortaleses de l'Estat per mirar d'afeblir-lo, febleses nostres per mirar d'enfortir-les. Hi ha coses que les podem fer des de la societat civil, que depenen de nosaltres. Hi ha coses que depenen del govern, o en part del govern, o un mínim del govern. No tot depèn només de la gent. En el cas del que depèn de la societat civil, i segur que no hem detectat tot, i que podem anar descobrint tots plegats al llarg d'aquests mesos més coses i més accions que vagin en aquesta línia. Però algunes de les que nosaltres des de l'Assemblea hem detectat són, per exemple, el fet que coses que van fallar a l'octubre, l'endemà de l'1 d'octubre, pressió d'entitats de la societat civil que es van passar el mes d'octubre demanant que no hi hagués declaració d'independència. Per exemple, el Col·legi d'Advocats de Barcelona. Tenia institucions com la Fira de Barcelona en aquells moments en mans de personatges com el José Luis Bonet Oller de Freixenet. Tenir els rectorats de la Universitat de Barcelona i de la Universitat Autònoma en lloc de mans de rectors, no diré independentistes, perquè tampoc es tracta de que siguin independentistes, però sí respectuosos del dret d'autodeterminació a Catalunya, doncs no els hi teníem. L'independentisme ha de pensar més en termes de poder, en clau de poder, del que no ho ha fet fins ara. I aquí també podem fer autocrítica a l'Assemblea dels anys previs.
molta mobilització, campanyes amables, però potser no incidència en la societat civil en determinats òrgans on haguessin pogut fer més incidència. Per tant, una de les coses que poden dependre de nosaltres és que cada cop que nosaltres, sindicats nacionals, per exemple, el 8 de novembre i el 3 d'octubre, paga general la van convocar només sindicats minoritaris, no els grans sindicats. Cadascun de nosaltres, en tot allò que fa, en tot allò que participa, ha d'actuar sempre en clau republicana. I si ets empresari o tens dret a vot o ets autònom a les cambres de comerç, has de votar, i has de votar en aquesta clau. Si ets un professional i estàs en un col·legi d'economistes, d'advocats, del que sigui, quan decideixes aquests òrgans has de votar en aquesta clau. Aquí a l'Assemblea tenim un grup de treball que treballa i prepara accions en aquesta línia, preparant-nos per a aquests òrgans o aquestes entitats on hi hagi eleccions. Una altra cosa en les que ens vam mostrar, o que l'Estat va mostrar la seva força, va ser la campanya de catastrofisme econòmic que va desfermar el decret de canvi de seus del 5 d'octubre. L'octubre, l'errada garrafal que vam cometre, és que cada dia que passava nosaltres perdíem iniciativa i l'Estat la guanyava. Cada dia, dia a dia. L'1 estàvem d'una manera, el 2, el 3, el 5... Ja tens l'Estat que et fa un decret de canvi de seus, ja es comencen a anunciar canvis de seus d'empreses amb l'impacte mediàtic que té, no impacte real, perquè d'impacte real sobre l'economia catalana, zero el canvi de seu. Ni afecta els impostos que estan en mans de la Generalitat, perquè l'impost de societats la Generalitat no hi participa, ni impacta si només canvien la seu legal en el Producte Interior Brut de Catalunya, ni en els llocs de treball, ni en res. Però no deixava de ser una campanya de pressió. Una campanya de pressió i que tenia els seus efectes. Jo en aquell moment era sòcia de l'Assemblea, però no estava als òrgans de direcció de l'Assemblea, però com a economista independentista em trucaven molts mitjans internacionals. I la primera pregunta havia de rebatre que si havien marxat ja 1.000, 2.000 empreses, que això era la gran catàstrofe per a l'economia catalana i costava, això tenia un efecte. També vam veure que les empreses que amb més facilitat cedien en el fons el que va ser una campanya de pressió política eren aquelles que tenen més lligams més estrets amb la política, empreses dels sectors regulats, empreses que depenen molt del capitalisme característic aquest de l'economia espanyola, que en anglès se'n diu crony capitalism o capitalisme dels amiguets, de manera així més col·loquial, amb portes giratòries i amb aquest tipus de relació una mica perversa entre la política i l'economia característica del capitalisme espanyol. Què hem fet l'Assemblea analitzant aquesta feblesa? Doncs hem pensat una campanya que en diem que ja va néixer de manera intuïtiva de la gent. L'Assemblea no s'ha inventat massa res. El que passa que l'Assemblea la capacitat que té és de fer-ho més gran, de fer-ho més gros. Però de manera intuïtiva, a l'octubre, quan van començar a passar aquestes coses, molts de nosaltres ja ens vam obrir un compte corrent amb una caixa que no s'hagués canviat de seu, o ja ens vam canviar de companyia de la llum, i després territorials de l'Assemblea i CDRs ho havien començat a fer. Doncs l'Assemblea ho vesteix amb una marca, que és la de consum estratègic. O sigui, quan consumim tenim un poder, com els 2 milions, i contem els nens molts més, de consumidors i consumidores republicans de Catalunya, tenim un poder i aquest poder l'hem d'exercir. I l'hem d'exercir no potenciant empreses catalanes. No es tracta d'això, es tracta de potenciar aquell tipus d'empreses que no cedeixen a les pressions polítiques. Poden ser catalanes o poden ser estrangeres, però enfortim un teixit productiu divers que respongui a determinats valors i que no participi d'aquest tipus de capitalisme i que respecti les decisions democràtiques de la gent. Les empreses no han de fer política, han de deixar que siguin els parlaments i les eleccions i els referèndums els que decideixin el futur de la gent. Ara s'estan fent fires, per exemple, van començar els de l'Assemblea de Manresa, no sé si aquí n'heu fet ja, a Terrassa? No. A Terrassa la fareu la vau fer ja, la vau fer el dissabte 1 de desembre.
Això és una campanya d'enfortir i d'afeblir. Aquest tipus de campanya també és un tipus de campanya que formaria part d'una estratègia de lluita no violenta. Quan parlem de lluita no violenta, a vegades hi ha una mica de confusió, no? La gent pensa, lluita no violenta, desobediència, això vol dir sortim i cremem no sé què. No. Les campanyes de lluita no violenta exitoses, com la del Gandhi a la Índia, per exemple amb la marxa per la sal, o les dels afroamericans quan lluitaven contra la segregació, o altres, han tingut components en aquest tipus d'estratègia de lluita no violenta. Hi ha una primera fase que seria la de denúncia, que és una mica en la que hem estat l'independentisme aquest temps, protestar, denunciar. Hi hauria una segona tipus d'estratègia de no cooperació, que és anem a identificar quins són els pilars del poder de l'opressor i anem-los a afeblir. Però anem-los a afeblir de manera intel·ligent, no matant mosques a canonades, sinó de manera intel·ligent. Anem a fer mal de manera intel·ligent. I una tercera de desobediència, una tercera tipus d'accions poden ser les de desobediència civil. En el tipus d'accions característiques de la lluita no violenta també s'ha d'actuar, s'han de pensar accions intel·ligents, s'ha d'analitzar els costos-beneficis de cada acció, el no matar mosques a canonades, pensem a qui afeblim, a qui fem mal, mirem de fer-nos el menys mal possible a nosaltres i analitzem. Hem de ser capaços d'assumir riscos, però hem de ser conscients d'aquests riscos i veure si en cada moment val la pena l'assumpció d'un risc o no. Per altra banda, també una altra campanya que hem fet perquè vam detectar una feblesa és la de les primàries en els ajuntaments, en les municipals, promoure primàries. Per què vam detectar una feblesa? L'objectiu de primàries, quan el vam aprovar al secretariat de l'Assemblea al juliol, era doble. De moment estem aconseguint el segon objectiu. El primer està costant més, però és lògic. El primer objectiu és conformar candidatures unitàries i aconseguir la majoria d'ajuntaments d'aquest país en mans independentistes, aprofitant el fet que la LOREC preveu que en el cas dels ajuntaments la llista més votada, si no hi ha una majoria absoluta alternativa, té automàticament l'alcaldia, però això l'Assemblea altres vegades ho ha fet, demanar candidatures unitàries, per exemple es va fer amb Junts pel Sí, però aquesta vegada vam afegir una segona cosa, que és impulsar un mètode de formació d'aquesta candidatura. El mètode són primàries obertes a la ciutadania. Per què? Perquè una de les febleses del nostre sistema és la gran dependència dels polítics d'aquest país dels aparells de partit. I això no és culpa dels partits, és que el sistema electoral que va néixer amb la transició va voler protegir els partits, va voler protegir uns partits que eren febles perquè eren partits clandestins, que tenien molt pocs militants, els va voler protegir i enfortir. I per tant, a diferència del nostre entorn, on les candidatures són molt més obertes, on es vota molt més a la persona, aquí l'única decisió que tu tens és quina llista tries, però no tries res més d'aquella candidatura. Això què fa? Que les persones que van en una llista hi són per qui les ha posat a dit, pel partit que les ha triat, no perquè la gent les hagi votat directament. I això les fa febles. I una d'aquestes característiques que hem vist és aquesta feblesa a vegades dels partits. Per això vam decidir impulsar per promoure candidatures unitàries, però amb el mètode de primàries obertes a la ciutadania. No podem canviar la llei electoral, però podem generar un registre de votants massiu que sigui el que acabi decidint tot respecte a la candidatura. Les persones que hi van, els programes electorals, i que després, al llarg de tota la legislatura, mantingui aquest vincle entre l'elector i l'electe, que garanteixi el compromís amb els programes electorals al llarg de la legislatura. Això ara, en aquests moments, això és un web que és primariescatalunya.cat i participen altres entitats que també estaven promovent el tema de primàries a Barcelona i arreu de Catalunya, i aquest cap de setmana hi haurà la primera volta de les
primàries a la ciutat de Barcelona i el cap de setmana que ve la segona volta. Hi ha 55 candidats per una llista de 41 i la gent decidirà qui vol que formi part d'aquesta candidatura. Aquest és un experiment innovador i arriscat per part de l'Assemblea. L'Assemblea no fa la candidatura, l'Assemblea no es presenta a les eleccions. L'Assemblea promou un mètode i el que voldria és que els partits aprofitessin aquest mètode, perquè el veiessin com una oportunitat. És més una oportunitat per ells que un risc. De moment està costant, però vaja, en el cas de Barcelona molt, en el cas de la resta de ciutats en els que ja hi ha constituïts comitès locals, encara hi ha temps. No sé si ha vingut aquí algú d'algun dels partits majoritaris independentistes, encara hi ha temps en els llocs on això s'està promovent d'aprofitar aquesta oportunitat. Quan es va fer Junts pel Sí, no sé si recordareu, però Junts pel Sí primer es va fer la llista en un despatx, es va pactar entre els partits i després, quan ja estava tota la llista feta, es va obrir una web on ens podíem apuntar com a candidats i allò va generar una il·lusió, 100.000 persones. Però aquelles 100.000 persones, per què van servir després? Se'ls va consultar res? Si ho haguéssim fet al revés, si primer haguéssim obert aquell registre de 100.000 persones i aquelles 100.000 persones haguessin votat la llista de dalt a baix de Junts pel Sí, potser ens haguéssim estalviat Santis Viles a les llistes. Potser la relació i la pressió hagués sigut més directa i més forta d'aquells diputats i diputades més empoderats i més enfortits perquè haguessin passat per un procés d'aquest tipus previ. Això és el que estem una mica també amb aquesta campanya intentant canviar. També perquè creiem que això també pot sumar, perquè la república hem de fer veure que no és per fer les coses de la mateixa manera que les hem fet com a autonomia dins de l'estat espanyol, que som capaços de fer les coses millor, més democràticament, de manera més participativa i millor. Això són exemples de coses que podem fer des de la societat civil, promoure des de la societat civil. Després hi ha un paper pel govern. El govern ha d'analitzar què li va fallar a l'octubre, en què no estava preparat. S'estava preparant només per un escenari de negociació i per tant tot allò que tenia previst no servia en un escenari de confrontació amb l'Estat. Si fallaven els bancs, quines alternatives de mètodes de pagaments pots tenir pels períodes inicials? Ens agradaria, i sempre sent conscients que tot no es pot explicar, però la veritat és que la commoció, el dol i els efectes de la repressió els estan durant massa. S'han de començar a posar les piles perquè també necessitem el govern per fer la independència. Sense el govern tot és molt més difícil i de cara en fora una cosa és que tu tinguis un govern democràtic que tiri endavant un procés d'independència, així com les van fer els lituans, els letons, els estonis, els eslovens i tutti quanti. Hi havia uns líders polítics, hi havia un govern i al final la independència és un govern que demostra que té el control efectiu d'un territori, que té la capacitat de recaptar, d'imposar una autoritat i d'imposar-se com a autoritat legítima sobre un territori a partir d'una legitimitat democràtica, no? Perquè estem al segle XXI, ja no estem en l'època on les independències es feien amb guerres. Per tant, des de l'Assemblea també hem d'estar vigilants i fent pressió al govern per vetllant perquè hi hagi aquesta coherència, que no passin d'haver-se dit des de l'any 2010 o sobretot des del 2012 que calien estructures d'estat, ara dir-nos no calen estructures d'estat, tot ho ha de fer la gent. És evident que no es pot fer un estat dintre d'un estat i que no ho pots tenir tot preparat, però hi ha un mínim que sí que has de tenir pensat. No serà tot al carrer. Bé, jo em sembla que amb això crec que he explicat una mica com està la situació i com creiem nosaltres que l'hem d'abordar. Em direu, no us estic contestant i no us estic responent a la pregunta quan farem la independència. També hem d'aprendre potser
També hem d'aprendre del passat, de que de vegades hem posat dates i les dates, no? L'assemblea, si repasses els fulls de ruta de l'assemblea, jo encara recordo un que deia que el 23 d'abril del 2013 ja hauríem proclamat la independència. Llavors jo crec que n'hem d'aprendre també d'això. No hem de generar, o sigui, no hem d'enganyar la gent. Jo ara no us puc venir aquí a enganyar-vos, a dir-vos veig el govern superdecidit, veig els 70 diputats independentistes preparats per activar les lleis de transitorietat i desplegar els decrets. Us estaria enganyant. Però nosaltres hem de pressionar perquè això sigui, però no pressionar de manera estèril, creuats de braços i només pressionant, sinó, a part de mobilitzar-nos, a part de demanar-ho, a part de seguir insistint, mentrestant podem fer coses. Podem fer coses que desbordin, podem fer coses que ens preparin millor, podem fer coses que vagin en aquesta direcció i que donin força també al govern i al Parlament. I per altra banda tenim tot el tema del judici, que comencen les vistes preliminars la setmana que ve, i que aquest judici, el que atès que han decidit fer-lo, perquè els nostres polítics van anar a declarar voluntàriament i que han decidit fer aquest judici, tenir advocats i no han decidit enfrontar-se, diguem-ne, a aquest judici, el que sí que nosaltres podem fer és utilitzar-lo al màxim com un boomerang contra l'Estat. Que la vulneració de drets que representa aquest judici ens ajudi internacionalment a la causa de l'autodeterminació i de la independència de Catalunya. I això, des del punt de vista de l'Assemblea, la manera com enfocarem tota la comunicació, la campanya comunicativa en relació als judicis, a part de les mobilitzacions, però la campanya comunicativa és no centrar-nos exclusivament en la vulneració de drets individuals. Hi ha vulneració de drets, no perquè l'estat espanyol s'hagi tornat boig, sinó perquè l'estat espanyol vol impedir l'autodeterminació i la independència de Catalunya. I és perquè que això és un judici polític de dalt a baix que té un objectiu que és reprimir l'independentisme i impedir la independència de Catalunya. I és per aquest objectiu que aleshores vulnera drets individuals i col·lectius, començant pel propi dret de l'autodeterminació i després perquè el va vulnerar amb la violència policial de l'1 d'octubre, la llibertat d'expressió, el dret a la manifestació, etc. I després tot el que ve després, de l'abús de la presó preventiva, de la manca de garanties, del bloqueig del Constitucional en els recursos d'empara. Tot això són vulneracions concretes però que emanen d'un gran objectiu polític, que és reprimir l'autodeterminació. I això ho hem de fer entendre, perquè si fem entendre això, la nostra causa de la independència es reforça. Una mica la idea de l'Assemblea de cara al judici, internacionalment, sobretot, és molt important que tingui ressò internacional, que sigui com un procés de Burgos, que es feien manifestacions arreu d'Europa, queixant-se i protestant pel judici. Doncs una mica el nostre lema seria l'autodeterminació és un dret, no un delicte. Self-determination is a right, not a crime. I això hem de mirar de fer-ho arribar. D'alguna manera, per les dues vies, la d'influir en les opinions públiques, perquè aquestes opinions públiques puguin acabar influint en els governs, i també per la via judicial internacional. Per exemple, des de l'Assemblea hem impulsat recursos per la vulneració de drets polítics dels nostres diputats, que primer ho presentem al Constitucional, perquè és quan el Constitucional resol negativament o inadmet, que llavors s'obre la via per anar al Comitè de Drets Humans de Nacions Unides. Això és important, perquè l'acreditació de vulneracions de drets per part de tribunals internacionals és un dels elements que internacionalment, en dret internacional, reforça els processos d'independència unilaterals. Per tant, estem en una situació complexa, però també, si sabem jugar les cartes, si sabem actuar amb intel·ligència, si sabem atacar el que hem d'atacar
i si sabem no només resistir, sinó també fer ofensives, però ofensives intel·ligents, ens en podem sortir. I aquí ho deixo. Gràcies.